Va pel riu, l'una arriba a l'altra arriba. Amb les llums apagades, Roger Mas apareixia amb espardenyes i guitarra a l'escenari. D'esquenes al públic i amb ell reflectit al mirall, començava cantant les cançons del seu darrer treball, Irredem. Un disc que ha creat tal i com es defineix, com un autèntic cantautor. Un disc on s'ha atrevit amb temes interpretats, tan sols a veu i guitarra, i que és tota una declaració d'intencions. I la pluja es va cercar, i els núvols es van obrir. Irredem és el seu novè treball i el seu primer treball amb noves composicions després de 5 anys. La seva última obra va ser l'obra amb Cobla Sant Jordi i d'aquella exuberància instrumental ha passat a una austeritat extrema. Però Roger Mas és dels pocs artistes capaços d'omplir un escenari d'un teatre amb tan sols veu i guitarra i a poc va anar desgranant les 12 noves cançons, totes elles escrites per ell mateix, menys el rei dels vers, que es tracta d'un poema de Goethe molt popular a Alemanya. El disc, a la gravata veu i guitarra a la vegada, sense separar les pistes, té una gran part vallesana. Es va enregistrar i mesclar la Boconera de Caldes de Montbui i la fotografia és del cardedeuenc David Ruano. Roger Mas és capaç d'omplir l'escenari amb la seva càlida i greu veu, però també gràcies a una escenografia molt impressionant, a través de llums i miralls, dona una dimensió i una visió diferent de l'espai. Ajegut al sofà, si està bé, en aquesta cambra, lluny.